Ara ens acompanyarà Pau Márquez Antón. Ell va ser guanyador del 7è Premi Antoni de Capmany. El seu treball és assemblearisme al Port de Barcelona, anàlisi de la OEPB a partir de 2 enregistraments en cinta de casset, 1980-1988. Ell és graduat en Història i màster en Història Contemporània i Món Actual per la Universitat de Barcelona i actualment està treballant en la seva tesi doctoral en una investigació sobre els pilots de la Marina Mercant a Catalunya entre 1850 i 1910. Endavant. Gràcies. Hola, molt bé. Doncs moltes gràcies per la presentació. Moltes gràcies al Museu Marítim i a l'Institut Ramon Muntaner per organitzar aquesta jornada. I bé, per tal de contextualitzar una mica la proposta, aquesta comença a inicis de 2023 arran d'una proposta feta pel doctor Jordi Bars en el marc de les pràctiques del màster d'Història Contemporània i Món Actual. Aquestes consistiran en anar a l'arxiu de l'Organització d'Estibadors Portuaris de Barcelona i tractar unes cintes de casset que s'havien localitzat. L'objectiu era assegurar la seva conservació mitjançant la catalogació i la digitalització d'aquestes. Per tal de no allargar-me més dels 15 minuts, per aquesta presentació he omès el context històric, ja que només amb això tindríem el temps complet. Malgrat això, un parell de pinzellades per tal d'ubicar-nos històricament són necessàries. El primer que cal saber és que l'Organització d'Estibadors Portuaris de Barcelona es funda l'any 1976 arrel de les conseqüències d'una manifestació convocada per la Coordinadora de Organizaciones Sindicales, on 1.800 estibadors van seguir l'aturada. Això va resultar en una sèrie d'acomiadaments, els quals, entre els acomiadats, formaven part de comissions obreres i aquesta mateixa central sindical s'hi va negar a mobilitzar-se per ells i aconseguir la seva readmissió. Malgrat que qui sí que es va mobilitzar van ser els estibadors del Port de Barcelona, aquesta readmissió no va ser possible. Van dur a terme una vaga de 21 dies i aquesta seguia el model organitzatiu assembleari de diferents vagues que succeïen alhora arreu de l'estat espanyol, com és el cas de la vaga de Roca Radiadors a Viladecans. Aquest model organitzatiu del sindicat s'expandia arreu de l'estat espanyol, fent-se palès, com ha dit en Guillem, en el cas canari, que va ser molt proactiu a la seva fundació. L'altre element important és la coordinadora, que és l'organització encarregada de la coordinació de lluites arreu de l'estat espanyol. Aquesta va ser fundada el 1978 i acollia els 13.000 estibadors que hi havia aleshores. La història de l'OEPB i la coordinadora va intrínsecament lligada a les lluites contra la reestructuració i liberalització del sector. Com podem veure aquesta imatge a la vostra dreta, queda molt clar quin era el lema pel qual lluitaven els estibadors. La unitat de tot el col·lectiu d'estibadors, la rotativitat al lloc de treball i l'exclusivitat, és a dir, que només aquells que estiguessin integrats dins de l'Organització del Trabajo Portuario poguessin treballar al port. Bé, entrant al conflicte, el primer s'inicia el 1978 amb la victòria de l'UCD a les eleccions generals i el primer intent de reestructuració del sector. Davant d'aquest primer conflicte, els estibadors surten victoriosos, signant un conveni col·lectiu el 31 d'agost de 1981. Alguns elements a destacar d'aquesta primera lluita són la socialització del salari per part de tots els treballadors o diverses estratègies de lluita com les vagues selectives. Amb la victòria del PSOE l'any 1982 i la negativa d'aquest partit a negociar amb els estibadors, s'inicia un període de relativa calma al port. I és que, al contrari que l'UCD, el Partit Socialista estudiarà amb mesura com dur a terme la reestructuració. Així doncs, l'any 1985, a l'octubre, el Tribunal Suprem va anul·lar el Reial Decret de 1980 i es va publicar un de nou, que reorganitzava el treball portuari. De la primera lluita entre 1978 i 1980-81, tots n'havien après, tant els estibadors, per saber com dur a terme estratègies sindicals, com l'administració i la patronal per saber com contrarrestar-les.
Aquest cop, l'OEPB i la coordinadora no guanyaran el conflicte i hauran de pactar amb el PSOE i la patronal per tal d'arribar a un acord. A l'octubre de 1987 es decideix acceptar el decret llei de 1986. Aquí s'iniciaren els catalogats per la mateixa organització com a Bienni Negre. S'havia passat d'un sindicalisme de confrontació a un de concentració, dedicat a resoldre els conflictes per la via pactada i dialogada. Aleshores, endinsant-nos ja en l'objecte d'estudi, i jo personalment em centraré a explicar quina metodologia vaig emprar, ja que és el que va requerir més treball i resulta més interessant. Per una banda, trobem les cintes de casset i les actes d'assemblea, que van ser les dues fonts que vaig fer servir. En el cas de les actes de l'assemblea, la metodologia que vaig fer servir va ser la següent. Primer de tot, s'havien de digitalitzar a través d'una impressora, es feia una imatge, es posava a la impressora i es digitalitzava tal qual, llavors la teníem en format imatge. En el cas d'aquesta Assemblea General del 30 de setembre de 1982, a l'estar escrit a mà, es va optar per transcriure a l'ordinador, ja que d'aquesta manera era molt més fàcil treballar amb ella. El següent pas, un cop s'obtenia la imatge, era aplicar l'OCR, és a dir, el programa de reconeixement òptic de caràcters. Un cop s'havia fet això, s'introduïa a l'Atlasti. Aquest programa permet codificar manualment els documents que s'introdueixen. Com es fa això? Per tal de codificar manualment, se selecciona el text que es vol fer servir i s'aplica l'etiqueta que volem. D'aquesta manera, tota l'estona que es parla d'un mateix element al llarg del text queda reflectit amb una mateixa etiqueta. És a dir, a posteriori, només buscant les etiquetes podem veure a tota l'acte on es parla aquest tema. Aquesta d'aquí és l'assemblea del 24 d'octubre de 1988, que és el segon exemple que vaig triar per treballar amb el cas dels estibadors de Barcelona. Llavors, d'altra banda, al març del 2023, amb el boom de les intel·ligències artificials, s'afegia al programa la possibilitat de codificar fent servir aquestes. La manera de fer-ho és ben senzilla. Se selecciona el document, es prem la codificació d'inteligencia artificial i es prem a empezar a codificar, com podem veure a les imatges. Un cop fet això, ens dona uns resultats, que són els que aquí podem veure. Val a dir que aquest mètode és ben útil a l'hora d'analitzar i relacionar conceptes de les actes, ja que codificava elements que havia passat per alt o que no hi havia donat la suficient importància. Com a aspecte negatiu de la codificació amb intel·ligència artificial, he de dir que codifica a partir de paràgrafs individuals, és a dir, no fa una relació entre el que s'ha dit prèviament i el que s'està dient al moment, amb el qual tenim codificacions repetides o tretes de context. Aleshores, d'altra banda, en el cas de la metodologia emprada en cintes de casset, he de remarcar que fins fa unes setmanes, mentre duia a terme les pràctiques del màster de professorat i vaig coincidir amb la doctora Marta Molero Campoy, ella em va fer saber que per la seva tesi doctoral va fer servir enregistraments de cinta de casset, que és un fet que jo desconeixia i que pensava que mai havia succeït. I és així com, revisant les citacions de la seva tesi i la de la Cíntia Burgueño Leiva, que ambdues treballaren una part sobre la vaga de Roca Radiadors, que és on eren aquestes cintes, vaig adonar-me que sí que existien cintes de casset d'assemblees de treballadors. Malgrat això, a l'hora de buscar-les al cercador de l'Arxiu Nacional de Catalunya, no les vaig trobar, probablement perquè no han estat catalogades, ja que, en paraules de la mateixa Marta, em va dir que va anar allà i va preguntar directament per elles. Dit això, la metodologia de les cintes de casset s'iniciava amb la descàrrega de la cinta en un llapis de memòria de la següent manera. Com podem veure a la imatge, necessitem, primer de tot,
un reproductor de casset que pugui ser connectat a una font de corrent, no? O sigui, que no vagi amb piles. D'aquest mateix cable surt un segon cable que és on es connecta el llapis de memòria. Aleshores, aquest reproductor de casset, en els botons que té integrats, té un que permet enregistrar tot el que s'està escoltant al llapis de memòria. Sí. Un cop, diguéssim, descarregades al llapis, les vaig tractar amb el programa Audacity, que és de franc, i per tal de pujar el volum, de corregir errors de soroll, etc. Llavors, per tal de treballar amb el que deien els estibadors, amb el que es deia l'assemblea, ho vaig introduir al programa Descript, que ofereix una hora gratuïta de transcripció, però mitjançant diversos comptes vaig aconseguir passar tots els àudios. Sí, aleshores, i després es va introduir a l'Atlasti de la mateixa manera que amb les cintes de casset, per tal de codificar manualment i codificar mitjançant la intel·ligència artificial. En el cas de la codificació manual, en comptes de fer com a les assemblees i codificar tot el que es deia, ja que hem de tenir en compte que en total van ser 150 pàgines de transcripció entre l'assemblea del 1982 i la del 1988, vaig optar per codificar, d'una banda, les reaccions de l'assemblea al que s'estava dient i, per l'altra, a qui parlava, o sigui, detectar qui parlava. Val a dir que aquesta va ser la part que més temps vaig invertir. Del total de les 5 hores de gravació va resultar en entre 20 i 25 hores barallant-me contínuament amb els enregistraments i transcripcions per tal de corregir-los al complet i d'entendre i afegir tots aquells elements que faltaven. En el cas de... Els elements que vaig catalogar dins del marc de reaccions eren risas, insultos, barullo, aplausos, abucheo o idioma català, ja que em va semblar interessant observar quan es parlava català i qui ho feia al llarg de l'assemblea, ja que la gran majoria eren en castellà. D'altra banda, la codificació amb intel·ligència artificial va ser més completa i d'aquí es van extreure una sèrie de codis que més endavant explicaré. Per tal que veieu el problema de transcripció i pugueu escoltar un fragment d'àudio d'una assemblea, que penso que és el més interessant d'aquesta font, us he presentat aquest fragment on parla Francisco Aroca, conegut com a Paco o anomenat Paco a les assemblees, i a mà esquerra teniu la transcripció del programa Descript i a mà dreta la correcció que jo vaig elaborar. Val a dir que també en aquesta assemblea, en Francisco Aroca, era vocal de taula, no estaba entre el público. No, lo único que nos separa es la posibilidad de si la dices tú no, y si yo tengo dos, y si tú tienes menos. Entonces, el unirnos en ese punto me parece a mí que ha sido lo que nos ha dado la base de ganar este conflicto, y hoy lo podemos decir con verdadero orgullo que lo vamos ganando. Que el conflicto no se ha acabado, evidente. Mientras quede gente que es la que dispone la sociedad y gente a la que no han destinado el sitio de trabajar y nada más, el problema no se nos ha terminado. Será en el puerto, será en otra empresa, será en el paro, será en tu pueblo, será donde sea. El problema se acabará cuando se acabe esta organización social que nos destina a vivir de esta manera, si es que algún día se acaba. Més endavant també faré un apunt, però que aquí ja es pot escoltar, que és aquesta retòrica revolucionària enfront la realitat que s'estava vivint, acabant la transició, de dur a terme un canvi social molt més important que el pas d'una dictadura a una democràcia. Aleshores, en el cas de l'Assemblea de 1988, que ens mostra clarament quins problemes té el programa Descript o en general els programes de transcripció automàtica, és aquest mateix. En Paco Aroca, en aquest cas, estava situat entre els participants de l'assemblea i no com a vocal.
Llavors el que detecta, un altre cop, és su de mà dreta i el que transcriu és su de mà dreta i el que he corregit jo és su de mà dreta, a l'esquerra, perdó. Valle, por favor. A mí la cuestión que hay es grave, y digo para mí, porque además he sido yo el que lo ha planteado en la Asamblea por 2 veces, es que se nos vuelva a plantear un convenio o lo toma o lo deja, o así o no más. Cuando en la última Asamblea se nos prometió que esto no sería así. Doncs veiem, entre els problemes que he trobat amb la transcripció mitjançant el Descript és si qui parlava estava lluny de la gravadora i qui parlava tenia un accent que no era, diguéssim, castellà central. En el cas de Paco, que és gadità, doncs clarament al combinar-se l'estar lluny de la gravadora i tenir accent fa que el programa pràcticament no detecti res. Aleshores, les preguntes d'investigació que em vaig plantejar per dur a terme l'anàlisi dels enregistraments van ser les següents. Què apareix als enregistraments i què s'omet a les actes? Hi ha un monopoli dels vocals vers els assistents? Qui pren les decisions dins d'una assemblea horitzontal? Dins d'un sindicat autònom se seguien mecanismes de lideratge que ometien les opinions dels treballadors? I per últim, es pot distingir el sindicalisme de confrontació, el pas del sindicalisme de confrontació al de concentració? Aleshores, què va analitzar la intel·ligència artificial? En el cas de l'Assemblea de 1982, aquests van ser els codis, aquests 3 que es veuen a pantalla van ser els codis més codificats, diguéssim, a través de la intel·ligència artificial. Entre ells, Solidaritat, el primer. Després tenim Confusió i Comunicació. En el cas de 1988, veiem que l'element més codificat és Proceso, que tots dos són simptomàtics d'aquest pas del sindicalisme de confrontació al de concentració. El primer, Solidaritat, en respecte a la resta de treballadors, en respecte a les lluites que s'estaven tenint arreu de l'estat espanyol, i després Proceso, en vist que ja no han pogut fer front de manera autònoma a la patronal i a l'administració. Per tal de saber si hi havia monopoli dels vocals vers els assistents, es va seleccionar cada apartat on parlava algú i es van comptabilitzar les paraules, donant com a resultat que el delegat Madrid va ser la persona que més va parlar entre els 2 enregistraments, seguit d'en Julián García i molt a prop els assistents, tot el seguit d'assistents. Val a dir que malgrat aquestes 2 persones es pugui veure que monopolitzen la conversa, això no és cert, ja que eren els encarregats de presentar totes les apostes, tots els punts de les actes al públic. Llavors, per tant, parlaven més per aquesta simple qüestió. Però sí que es pot veure com els assistents, assistente indefinido, són els tercers que més parlen al llarg de l'assemblea. Bé, per anar acabant, per saber qui causava aquestes accions, entre l'assemblea també es va fer una relació entre la codificació manual i la persona que parlava, donant algunes dades com que els assistents foren aquells que més xivarri generaven, qui més insultava va ser en Madrid o qui més parlava català va ser l'advocat Gallissà. A l'hora de donar resposta a les preguntes plantejades, sí que es pot notar un canvi en l'assemblea de 1982 a 1988, simplement per una qüestió d'entusiasme després d'haver guanyat la primera lluita, en el cas del 82. A més de, com ja he dit, la tònica de dialecte revolucionària que aquesta assemblea té. L'any 88, després de 10 anys de lluita constant contra la patronal i l'administració, ens trobem un sindicat cansat i crispat i, diguéssim, en certa manera, impotent davant les mesures que s'hi trobaven. També s'ha de destacar que rarament les intervencions dels assistents quedaran reflectides a les actes i que mitjançant els enregistraments podem saber què pensava el conjunt de l'assemblea sobre les decisions i opinions que s'expressaven en aquesta. Als àudios, independentment del 82 o el 88, l'autoritat sindical és el conjunt de l'assemblea. És allà on es prenen les decisions a través d'una votació horitzontal. També s'ometen temes a les actes que sí que apareixen als enregistraments. Per últim, l'anàlisi de la intel·ligència artificial obre les portes a treballar amb enregistraments i en aquest cas en les cintes de casset,
sent la codificació un element cabdal per analitzar aquestes fonts d'àudio. Aquí us deixo un seguit d'imatges sobre la lluita i la imatge central que és d'en Santi Rovira, qui va ser la persona que enregistrava i que va fer possible que aquest treball i que els futurs treballs sobre aquest tema existissin, mitjançant la catalogació i les mateixes cintes de casset. Així que moltes gràcies a tothom per escoltar-nos. Moltes gràcies. Un autèntic treball d'arqueologia, en el fons, perquè passar del casset a la intel·ligència artificial és un procés complex, no? Sí, si algú té alguna pregunta, jo estic encantat de contestar. Allà hi ha una intervenció. Una sola pregunta, gràcies en primer lloc. Vostè, a diferència dels anteriors, té les manifestacions orals perquè moltes d'aquestes persones encara viuen. Vostè s'ha entrevistat amb alguns d'aquests? Gràcies. Moltes gràcies per la pregunta. La veritat és que no. Només vaig coincidir amb en Santi, qui va ser qui també em va ajudar a transcriure les actes d'assemblea que estaven escrites a mà, ja que ell era autor. D'altra banda, sí que vaig preguntar per en Paco Aroca, per Julián García i tal, però a l'hora de dur a terme aquest treball per una qüestió de temps i d'espai, no vaig considerar que l'entrevista m'hi aportés quelcom. Considero que en el cas de voler ampliar i seguir amb aquesta recerca sí que seria necessària, ja que ens aportarien una visió sobre la seva pròpia visió sobre l'assemblea. És que vostè mateix ha citat dos que han sigut els protagonistes number one. Sí, correcte. No, i els he citat perquè principalment són qui més intervé a les assemblees i qui més fa sentir la seva veu. I tots sabem la importància que tenen. És a dir, per això no volia indagar en el context històric, ja que contínuament he de fer referència a ells i els he de citar, però sí que en una futura investigació, si es dona, per suposat que he de comptar amb la seva veu per fer el treball. Gràcies. Una última intervenció. És que anem ja endarrerint. Sí, després hi haurà ocasió. Hola, primer gràcies per la teva intervenció. Tinc dues preguntes. La primera és entre els enregistraments de les cintes i les actes sempre reflecteixen un resum, unes coses de tot el que es parla, no? La meva pregunta és, en tot el període que has tractat, ves alguna diferència entre la persona que fa l'acte, com posa tot el resum, si notes una mena de manipulació o si és homogènia des del començament, que hi havia més baralles, més actituds, com dius, rebels, a després quan hi ha més conciliació. Notes alguna variació entre les actes i els enregistraments? Gràcies. He de dir que les diferències que es troben entre les actes i els enregistraments són més de caràcter formal que res. Per exemple, quan hi ha discussions i demés, normalment no s'hi cita a les actes. És a dir, estan fetes des d'un punt de vista molt objectiu, ja que l'objectiu d'aquestes era informar a la resta d'estibadors que potser no havien pogut participar o que quedés per escrit el que s'havia parlat en aquella mateixa reunió. En termes generals, no s'ometen coses. En la del 1982 sí que trobem alguns casos com, sobretot, i és simptomàtic també, la qüestió de gènere s'omet una proposta van anar a la International Dog Workers Council
i allà es va fer una proposta sobre si les dones dels estibadors podien tenir com un espai per expressar-se i s'ho van negar i aquesta mateixa proposta a l'acte no queda reflectida. Però en tònica general, en Santi, que també era qui prenia les actes, és un home molt metodològic que tot el que es parlava queda reflectit. Aleshores, en aquest aspecte són aspectes puntuals, el que queda omès. Gràcies. Tenia una altra pregunta i és, m'ha semblat molt interessant que has fet servir la intel·ligència artificial. Ho trobo una innovació en aquest aspecte i vull que em donis la teva opinió a si això es pot transferir a moltes altres, diguéssim, investigacions per tal que ajudin a desenvolupar més totes les tesis i tot això. Gràcies. Sí. Considero que en aquest cas que havia d'analitzar grans quantitats en el marc de ser un treball de fi de màster que disposava d'unes pàgines limitades i un temps limitat, sí que em va ser molt útil, ja que és una gran quantitat de feina que potser, si només per analitzar i per corregir la síntesi que ha fet Ballesta en 20 hores, diguéssim, en el cas de voler codificar jo manualment totes les assemblees amb tot el que es diu, ara no vull saber quant de temps vaig estar. Llavors, la intel·ligència artificial, en aquest cas, que s'han de codificar grans quantitats d'informació, com a mínim a mi, em va resultar molt útil, ja que, també com he dit abans, afegia punts de vista que jo no tenia en compte i suposo que sí que és exportable a camps, però majoritàriament camps on, com aquest, en el cas d'entrevistes potser també pot ser molt útil, o en el cas de tenir documents d'àudio inèdits, sobretot, que no hagin estat treballats abans. Gràcies. Moltes gràcies, ho deixem aquí, després hi haurà temps perquè després hi haurà la pausa per acabar de fer preguntes i comentaris.